entre totes les dones. Beneït és el fruit del vostre sant ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, preveu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Pregueu per nosaltres, Santa Mare de Déu. Perquè siguem dignes de les promeses de Jesús. Preguem. Infoneu, Senyor, la vostra gràcia als nostres cors.